Jo no he tocat res. Hola, què tal? Molt bona nit. L'Anella Verda, el turisme local i els nous preus dels autobusos i els taxis a Terrassa són alguns dels temes que avançaran al ple de desembre que es farà aquest dijous. A més, els diferents grups portaran 7 propostes de resolució que s'han tractat avui a la Junta de Portaveus. Us ho ampliem en uns moments abans altres titulars d'avui dilluns. Dimecres es tallarà el trànsit un carril de la Ronda de Ponent sense data de reobertura. Hi haurà 3 metres de separació entre la Riera del Palau i la circulació per evitar riscos d'esllavissades. Alguns comerços del centre han obert aquest diumenge, tot i ser festiu. Després que obrissin pel pont, les botigues són més optimistes pel que fa a les vendes que els darrers anys. Terrassa recorda Joaquim Ventalló amb una placa a la cantonada del carrer Sant Pere amb el carrer Cardaire, on va néixer el 1899. Ventalló va treballar de periodista, polític i escriptor. El Terrassa Futbol Club no abandona la cinquena posició. Ahir no va passar de l'empat a 1 contra el Prat, deixant escapar una nova oportunitat d'accedir a llocs de play-off d'ascens. Sergi Pérez va rescatar un punt per al seu equip en el tram final del partit. La divisió d'honor d'hoquei herba s'atura i no es reprendrà fins al proper mes de març. En l'última jornada de l'any cal destacar la golejada de l'Atlètic enfront al Club Deportiu Terrassa, la victòria del Polo al camp de la Gara i el primer triomf de la temporada de l'equip femení de l'Atlètic. Dijous l'Ajuntament acollirà el darrer ple municipal de l'any. S'hi tractaran diversos temes, com ara els preus dels taxis i busos per al 2015 i com impulsar el turisme local, però també s'hi debatran 7 propostes de resolució. En l'àmbit de participació ciutadana, la Federació d'Associacions de Veïns reclamarà la gratuïtat del peatge de les Fonts. L'Anella Verda, el desenvolupament del turisme local i els preus dels autobusos i dels aparcaments per al 2015. Aquests són alguns dels temes que avançaran en el ple del mes de desembre, que es farà dijous. S'han donat a conèixer aquest dilluns en Junta de Portaveus. Pel que fa a les propostes de resolució que presentaran els diferents grups municipals, la darrera sessió de l'any en debatrà 7. El PSC reclamarà al govern de l'Estat més partides en el marc de la presentació d'esmenes als pressupostos per a infraestructures necessàries a Terrassa i a la comarca. Insistiran en la gratuïtat del peatge de les Fonts, més cobertura sanitària i la construcció de més centres d'ensenyament. Precisament, la moció d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa demanarà a la Generalitat millorar el finançament per a les escoles bressol de titularitat municipal i que compleixi amb els compromisos amb aquests centres. Pel que fa al Partit Popular, proposarà la creació d'una aplicació per poder pagar a través del telèfon mòbil la zona blava. La segona proposta del PP vol que es destini al rebost l'aportació que el grup rebia fins ara pel seu quart regidor, Antonio Pereira, que ha abandonat el partit. I Convergència i Unió presentarà al ple 3 propostes de resolució, una contra el malbaratament alimentari, una altra per fer un codi d'actuació publicitari no sexista i una tercera per impulsar polítiques a favor de la convivència. La sessió de dijous comptarà amb la intervenció en l'àmbit de participació ciutadana de la Federació d'Associacions de Veïns per reclamar la gratuïtat del peatge de les Fonts. Com dèiem, en la mateixa sessió, Convergència i Unió presentarà 3 propostes de resolució. La més destacada té a veure amb el malbaratament alimentari. Els convergents proposen establir un acord amb Mercavallès i els mercats municipals perquè no es perdi més menjar. El grup municipal de Convergència i Unió vol conscienciar la ciutadania i les administracions de la importància de no malbaratar aliments. Per això demanarà a l'Ajuntament que aprofundeixi la tasca actual per evitar aquesta situació. Ho farà amb una proposta de resolució del ple de desembre, que també reclama un acord amb Mercavallès i els mercats municipals per crear un circuit d'aprofitament d'aliments frescos, així com aplicar incentius fiscals a les empreses perquè sigui més avantatjós donar els aliments sobrers. Amb el menjar que es llença cada any a Catalunya, doncs es podrien alimentar 500.000 persones
I això comptant només el que llencen les famílies, el comerç i els serveis de restauració i càtering, no? Perquè si aquí incluïm tot el maratament, que és la gran distribució, doncs a l'engròs, les xifres serien molt més altes. Convergència i Unió presentarà dues mocions més al ple de dijous. D'una banda, reclamarà al govern de l'Estat que elabori un codi d'actuació publicitari a través de l'Observatorio de la Imagen de la Mujer, tal com es va aprovar a la Comissió d'Igualtat del Congrés al febrer de l'any passat. Alhora, vol el compromís de l'Ajuntament amb una cultura crítica en relació al paper de les dones en els mitjans de comunicació. L'altra proposta dels nacionalistes vol declarar Terrassa ciutat lliure de prejudicis i rumors vers la diversitat d'origen o cultural i ho fa coincidint amb la celebració del Dia Internacional del Migrant el 18 de desembre. En aquest sentit, proposen a l'Ajuntament posar en marxa diversos recursos i iniciatives amb aquest objectiu i elaborar un programa d'activitats per donar-li visibilitat. La Ronda de Ponent és una de les vies més importants que, per la banda oest, connecta el nord amb el sud de la ciutat, vorejant la Riera de Palau. Ara es tallarà el trànsit en sentit nord per tal d'eliminar riscos amb la mateixa riera i oferir més seguretat, sobretot pels vehicles que hi circulen. La Ronda de Ponent es talla el trànsit a partir de dimecres en sentit nord i sense data de reobertura. Serà al llarg d'un quilòmetre, pràcticament entre el carrer Urà i l'Avinguda Abat Mercet. El motiu, eliminar riscos d'esllavissades i establir 3 metres de separació entre la Riera de Palau i la circulació de vehicles i garantir així la seguretat. La línia 4 dels autobusos també es veurà afectada. Al marge est de la Ronda s'habilitarà un sol carril en direcció sud. Hi ha pendent un contenciós administratiu amb l'Agència Catalana de l'Aigua i l'Ajuntament perquè el govern local creu que és competència de l'ACA fer aquesta obra hidràulica en els trams urbans de les Rieres. La sentència del passat novembre, però, no dissipa dubtes ni obliga la Generalitat a executar els treballs. S'ha elevat un recurs al Tribunal Superior de Justícia, però el consistori ha decidit actuar per garantir la seguretat mentre es resol la via judicial. Els murs estan absolutament quasi verticals, per tant no hi ha una garantia de seguretat. Això no vol dir que s'esllavissin de seguida, ni molt menys, eh? Però no podem arriscar-nos, està claríssim. La nostra responsabilitat és assegurar doncs, les persones, no? I que hi hagi una seguretat pels ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Per això fem aquestes mesures preventives, eh? Però no estem actuant encara en la solució tècnica del manteniment de l'estabilització d'aquests murs. Les obres per assegurar els talussos i murs de la Riera de Palau no començaran immediatament. Al gener, l'Ajuntament encarregarà un estudi geològic i al llarg del 2015 es redactarà el projecte d'execució de les obres. Es barallen diverses solucions que van des dels 17 milions d'euros que costaria cobrir la Riera completament fins a l'actuació més econòmica valorada en 1,5 milions d'euros. Es recomana als conductors entrar a la ciutat per la B40 o l'Avinguda del Vallès per alleugerir de trànsit al màxim aquesta via. Altres trajectes alternatius són el passeig 22 de juliol o l'Avinguda Tarradellas. L'Ajuntament calcula que diàriament passen per aquesta ronda 12.300 vehicles, 6.000 en sentit nord. Per tant, és conscient que afectarà la mobilitat i la vida quotidiana. Els representants municipals recorden que Terrassa té 12 quilòmetres de trams urbans de rieres, més que cap altre municipi català, i que amb el cànon de l'aigua que hauria de servir per fer aquests treballs de manteniment de les lleres, es recapten a la ciutat 6 milions d'euros que paguen els ciutadans i els comerços en els rebuts. A banda d'aquestes obres, a la Riera de Palau, la més urgent i prioritària, també s'actuarà al torrent Mitger i a la Riera de les Arenes, netejant les lleres de sediments i canyes. Primer de tot, bon dia. Marxem ara a Sabadell amb novetats sobre el cas Mercuri. I és que la Fiscalia Anticorrupció acusa l'exalcalde de Sabadell i expresident de la Federació de Municipis de Catalunya, Manuel Bustos, per malversació de diners públics. La Fiscalia manté que Bustos es va gastar més de 17.000 euros per fer regals a regidors i alcaldes que deixaven la Federació l'estiu del 2011. En concret, suposadament, hauria comprat 70 rellotges Calvin Klein de 200 euros cadascun. Els diners van sortir del fons que la Federació de Municipis de Catalunya tenia assignats per als cursos de formació i als seminaris. Segons la Fiscalia, la documentació confiscada als escorcolls del cas Mercuri va determinar que s'havien fet dues transferències a una joieria de Barcelona del Portat de l'Àngel el juny i el juliol del 2011. A més, l'anticorrupció reclama a la jutge que s'identifiqui els receptors dels rellotges que es van regalar.
El projecte Despierta Egara s'ha presentat aquest dissabte amb una assemblea ciutadana que s'ha fet al Centre Cívic Montserrat Roig. Els responsables del projecte han exposat les seves inquietuds i propostes que els han de servir per vehicular la seva posterior constitució dins de Podemos Terrassa. Una de les cares visibles de Despierta Egara és el reconegut dirigent veïnal Antonio Cazorla, el qual ha exposat davant dels presents les seves inquietuds polítiques. Recordem que el Cercle de Terrassa de Podemos ha de celebrar unes primàries per configurar el seu Consell Ciutadà. Hi ha dues candidatures, inicialment. Una d'elles és la de Despierta Egara i l'altra és Claro que Podemos. Alguns comerços del centre han obert les seves portes aquest diumenge, tot i ser festiu. Després que també obrissin la setmana passada pel Pont de la Puríssima, les botigues coincideixen en remarcar que són més optimistes que els darrers anys pel que fa a les vendes. Alguns comerços del centre de Terrassa han obert aquest diumenge 14 de desembre, tot i ser festiu. És un dels dies en què la Generalitat autoritza obrir i els establiments ho han aprofitat per aixecar la persiana. Alguns, fins i tot, ho han fet amb algunes ofertes o descomptes per atraure més els consumidors. Després que també obrissin la setmana passada pel Pont de la Puríssima, les botigues coincideixen en remarcar que són més optimistes que els darrers anys pel que fa a les vendes. De moment, superbé. Nosaltres estem molt contents perquè la veritat que és que el mes de desembre, des que va començar, s'ha notat molta més mobilitat, la gent amb ganes de comprar i estem molt contentes perquè està de moment anant molt bé. Sempre s'anima una miqueta més del 15 cap al final. Bueno, hem decidit perquè sempre al Nadal obrim els diumenges i sempre va bé la feina, la veritat. Sí, en principi sí, sempre s'anima més de cara al dia del 20, al 24 s'anima més, sí. La campanya de Nadal ha començat una mica tard, però bueno, en principi sembla que anirà bé. Esperem que vagi una mica més bé que l'any passat, però ja ens donaríem satisfets que anés igual que l'any passat i que no anem enrere. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat en plena campanya de Nadal, amb què els comerços esperen acabar de remuntar les vendes. I la Fira d'Hivern de la Rambla torna un any més per aquestes dates i ho fa amb la meitat de parades noves. Divendres arrencava la també coneguda com la Fira d'Artesans de la Rambla. En total són unes 30 parades dedicades a la roba, la decoració, els regals i els complements. Aquest divendres ha obert les seves portes la tradicional Fira de Nadal, la coneguda edició d'hivern de la Fira d'Artesans de la Rambla. En total, unes 30 parades dedicades a la roba, la decoració, els regals i els complements. Una fira que aquest any arriba amb gairebé la meitat de les parades renovades. Aquest any hi ha bastantes parades de fora, d'artesans que venen d'arreu de Catalunya, n'hi ha alguns que venen de Girona, algun altre de Lleida, hi ha algunes parades que són noves, algunes bastantes gairebé, no la meitat de la fira, però gairebé, no? I llavors les altres parades que venen cada any, el que fan és renovar les coses que porten per vendre. Per exemple, n'hi ha que porten roba i complements, llavors s'adapten als articles que són moda aquest any. Llavors el que fa és que la fira cada any sigui diferent i sigui diversa. Entre les novetats destaquen productes de cuir, les espelmes, els sabons, olis i essències, peluixos personalitzats o roba de cotó per a nens. Fins passat Reis, la fira obrirà de 10 del matí a 9 del vespre, excepte els dies 24 i 31, que tancarà a les 8 del vespre. Els dies 25, 26 i 6 ho faran en horari partit i el dia 1 obrirà de 5 a 9 del vespre. La Plaça Nova ha estrenat aquest cap de setmana la Fira Renova't, una mostra d'aliments ecològics, un mercat d'intercanvi de segona mà i diverses parades d'artesania. La fira consta d'una seixantena de parades repartides en tres espais diferents a l'entorn del Vapor Gran. La Plaça Nova estrena aquest cap de setmana la Fira Renova't, una mostra d'aliments ecològics, un mercat d'intercanvi de segona mà i diverses parades d'artesania. La fira, que s'allargarà fins diumenge, consta d'unes 60 parades que aniran acompanyades de promocions i activitats familiars per complementar les compres de Nadal. Durant dos dies hi haurà actuacions infantils, tallers de bicis, activitats i el Firem, un mercat social de segona mà que cada segon dissabte de mes s'instal·la a la Plaça Nova. Intentem que la gent que vingui a poder posar la parada, sigui gent de Terrassa o de la població on estiguem fent el Firem, i pugui tenir una parada d'una manera legal i pugui exposar tot el... siguin articles de segona mà o la seva feina d'artesania
i perquè pugui simplement exposar i vendre. I llavors fem d'aparador per a aquesta gent que no té una botiga física, doncs que tingui un lloc on poder fer-ho. A més, 7 establiments de restauració ofereixen una ruta de tapes per 2,50 €, amb sorteig de sopars per als participants. Tot plegat per contribuir a dinamitzar el nou centre de Terrassa. Hem intentat fer una fira de Nadal una mica diferent, en el que doncs, bueno, intentem posar en valor tota la part més ecològica, més de proximitat, més de, doncs, de segona mà, totes les parades aquestes de la fira social en el que ens estan oferint doncs, tota artesania i intercanvi i reciclatge. La Fira Renovat consta de 3 espais a l'entorn del Vapor Gran. D'una banda, les parades de productes ecològics i de proximitat es troben a la plaça del Comte Guifré, mentre que en el passeig del Vapor Gran s'instal·len les parades d'artesania. La plaça Nova acull el mercat social. Tot plegat forma part de les activitats de dinamització de la zona que, junt amb l'Ajuntament, impulsen els Amics del Vapor Gran, Art Nòmada i Firem. El Quinto del Social és una de les tradicions terrassenques més arrelades i el seu inici ens indica que el Nadal és a tocar. L'entitat organitzarà partides fins al 10 de gener. A més del Quinto, les Nadales i els Pessebres omplen la ciutat de cara a les festes. Falten pocs dies per celebrar el Nadal i moltes entitats amb algunes activitats habituals d'aquesta època s'encarreguen de recordar-ho. L'Ateneu Terrassenc ha inaugurat aquest dissabte el seu pessebre i la coral Nova Ègara, dirigida pel professor Carles Llongueres, ha ofert una cantada de Nadales a la seu de l'entitat al passeig del Vapor Gran. Però no ha estat l'única entitat que ha presentat públicament el seu naixement. És també una tradició assistir a la descoberta del pessebre oficial del Centre Cultural El Social, en aquesta ocasió realitzat per Josep Anglada. A continuació, la música ha anat a càrrec de la coral La Mar de Bé, que ha ofert una cantada de Nadales al bar de l'entitat. Les sessions de Quinto també han començat al Social aquest dissabte. Queden per endavant 4 setmanes d'aquestes tradicionals partides fins a arribar al 10 de gener de 2015, quan es farà la gresca final. Moltes d'aquestes activitats s'inclouen en la campanya comercial nadalenca Terrassa fa Nadal, que impulsa l'Ajuntament i diverses associacions de comerciants de la ciutat. Terrassa recorda Joaquim Ventalló amb una placa al lloc on va néixer, a la confluència dels carrers Sant Pere i Cardaire. Durant la seva vida, Ventalló va treballar de periodista, polític, escriptor i traductor i va destacar per ser el traductor dels còmics de Tintín al català. La cantonada del carrer Sant Pere amb la del carrer Cardaire té des d'aquest dissabte una nova placa commemorativa que recorda Joaquim Ventalló, traductor dels còmics de Tintín al català. Ventalló va néixer a aquest indret de Terrassa l'any 1899 i durant la seva vida va treballar de periodista, polític, escriptor i traductor. La seva filla, Eulàlia Ventalló, ha recordat com el seu pare va començar a escriure les primeres vinyetes del còmic titulat Les joies de la Castafiore, el primer Tintín traduït al català. Era la manera de fer arribar als nens catalans la llengua catalana, perquè en aquell moment a les escoles només es parlava castellà. Una nova llei va permetre que alguns llibres es poguessin ja començar l'any 60 i pocs traduir al català. Això va permetre que l'editorial Joventut es plantegés el fet de traduir els tintins que sortien en castellà poder-los fer en català. I va encomanar la tasca en el nostre pare. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat que es tracta d'un reconeixement a una figura que va fer història a la ciutat, al país i al món. En ple segle XXI, la seva obra i la seva figura tenen per nosaltres una talla formidable. Això és el que reconeixem avui aquí amb una placa. És un símbol modest, però no tothom la veurà, potser en aquest sentit. Però estem segurs que estem escrivint una petita nota a peu de pàgina i a peu de carrer de la història del futur. En aquest cas, una vinyeta que diu molt de Terrassa, de Joaquim Ventalló i d'un país obert al món i altres cultures i llengües. Aquesta inauguració és la primera de diverses plaques que s'incorporaran a la ciutat per homenatjar figures com la d'Agustí Bartra, Anna Murià, Josep Uller o Albert Einstein, entre d'altres.
L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa, de la UPC, va graduar divendres prop de 500 nous enginyers. El Centre Cultural va acollir l'acte de lliurament de concretament 497 diplomes. La majoria eren de les titulacions d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica. També es van lliurar màsters i titulacions semipresencials. A banda, es van distingir els alumnes amb millor expedient acadèmic i el Premi a la Creativitat d'Enginyeria Aeronàutica Industrial. Aquests nous enginyers, doncs, són ja professionals multidisciplinars que formen part del teixit productiu del país. Entre els dies 10 i 30 de novembre, la BCT Xarxa va organitzar el Trivial Medieval, un concurs sobre l'època medieval a la ciutat i a Catalunya. Hi van participar 89 persones i es van realitzar 130 partides. El lliurament dels premis als millors va ser divendres a la sala d'actes de la Biblioteca Central. Els tres primers han estat Núria Cadavall, Cristina Martínez i Miquel Galve. Cada participant va haver de respondre 20 preguntes triades aleatòriament de les 594 possibles. El passat dissabte, 13 de desembre, era el dia de Santa Llúcia, la patrona dels invidents. Per celebrar aquesta jornada, l'organització local de l'ONCE va organitzar un dinar al restaurant Imperial, al qual ha assistit en representació de l'Ajuntament la regidora Lluïsa Melgares. L'ONCE de Terrassa presta serveis a prop de mig miler d'afiliats i té més d'un centenar d'agents venedors. A Espanya, l'ONCE té 71.000 afiliats, 10.000 a Catalunya, i genera uns 136.000 llocs de treball amb uns 21.000 venedors, 3.000 dels quals són catalans, tots ells amb discapacitat visual. L'ONCE va celebrar l'any passat el seu 75è aniversari i 25 anys de la seva Fundació Catalunya. Us parlem ara de petanca. El Club Pingüí ha participat a la primera Melé de Petanca Inclusiva. Es tracta d'una de les activitats emmarcades dins del projecte SOMI, que se centra en promoure l'esport inclusiu a través del bàsquet, l'hoquei, el tenis taula i la petanca. El casal de la gent gran de Can Roc ha acollit aquest dissabte el primer torneig de petanca inclusiva. Es tracta d'una de les activitats emmarcades dins el projecte SOMI, que se centra en promoure l'esport inclusiu a través del bàsquet, hoquei, tenis taula i petanca. La iniciativa va començar l'any passat i enguany s'han doblat les activitats, que de dues han passat a ser quatre. Les d'aquest any van començar amb una jornada de bàsquet a l'Escola Carmel i han continuat amb la segona competició d'hoquei, on el Club Egar es va proclamar campió, i una jornada de tenis taula, segona edició del Pingüí Pong, amb una trentena de participants. Aquest dissabte ha estat el torn de la petanca. L'objectiu és una mica sortir de la rutina, no? Trencar amb el que estem nosaltres acostumats, que és aquesta tarda, per exemple, tenim una competició esportiva de petanca que és únicament amb persones amb discapacitat. També ens agrada fer-nos veure i treballar amb la comunitat, no? Amb l'entorn, per tenir una normalització, no? Que al cap i a la fi és el que busquem. L'any que ve el Club Pingüí de Fupar seguirà organitzant i participant en totes aquestes competicions. Bueno, és que com cada dilluns els esports toca repassar com han anat les jornades del cap de setmana. Joan Gutiérrez ens ho explica tot seguit i comença amb l'empat a 1 del Terrassa davant del Prat. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia E. Garnet. Pare Llaurador, 67.
Bona nit. Repeteix la situació de les darreres jornades. El Terrassa tenia de nou aquest diumenge una bona oportunitat de col·locar-se en jocs de play-off, però els de David Pirri no van passar de l'empat a 1 amb el Prat, i encara gràcies, perquè Sergi Pérez va salvar un punt en el tram final. Va ser una jornada també solidària, ja que la recaptació de les entrades venudes anaven destinada a Creu Roja. El total recaptat va ser de 1.150 euros. El Terrassa ha perdut una nova oportunitat de col·locar-se en llocs de play-off descens en no passar de l'empat a 1 contra el Prat a l'Olímpic. Tot i això, els de David Pirri han aprofitat les ensopegades dels seus màxims rivals i retallen les distàncies amb el quart classificat, el Masnou, que està a un punt. No ha començat bé el partit per als agarencs, que als 10 minuts s'han vist sorpresos per un gran cop de cap de Saixa a la sortida d'un córner. El Terrassa no ha fet una bona primera part, però ha tingut opcions d'empatar. Marc Vilajosana, al quart d'hora, no ha pogut superar el porter Toni en un 1 contra 1. Molins, en una errada defensiva de Batanero, que perd la pilota al mig del camp, ha tornat a posar a prova Ortega, i Merchan, abans del descans, ha enviat un xut a la creueta. Ha millorat el joc del Terrassa a la segona meitat i això l'ha permès crear més ocasions de gol. Maldonado, en el minut 53, ha enviat una vaselina per sobre del travesser. Però el Prat també ha pogut ampliar les diferències, com en una acció en la que Pedro Bilbao envia incomprensiblement la pilota fora. I pocs minuts després, Cazorla estavella l'esfèrica al pal. Un xut de Diego ha tallat les ocasions visitants, però Molins ha estat a punt de fer el 0-2. El Terrassa no ha defallit i en el minut 82 Sergi Pérez ha rematat al fons de la xarxa una falta que ha tret Batanero. En línia general estic contento, jo estic molt contento per com hemos jugado. Yo creo que ahora mismo creo que lo que quedan 60 puntos en juego. Creo que quedan, ¿no? Si no me equivoco. O sea, jugando así como hemos jugado, ¿qué podemos perder? Dos de hoy y alguno más por ahí, pero de los 60 ganaremos mucho. Y eso es lo que quiero que ellos crean y que ellos quiero que ellos entiendan. Que jugando así estamos muchísimo más cerca de la victoria. Y si no estamos cerca de la victoria, como mínimo vamos a empatar. Yo pagaría por ver a este Terrassa. Y tengo amigos que están empezando a pagar por este Terrassa. O sea que yo creo que eso es bueno para mí y sobre todo para ellos. El Prat ha jugat els últims 5 minuts amb 10 homes per l'expulsió de Saixa per doble targeta groga, tot i que el Terrassa ja no ha tingut opcions de capgirar el marcador. Dissabte, els de David Pirri s'acomiadaran del 2014 visitant el líder, la Pobla de Mafumet. Doncs abans del partit contra el Prat es va guardar un respectuós minut de silenci per les dues víctimes mortals del passat dimarts per les ventades que hi van haver a la nostra ciutat. De fet, l'Estadi Olímpic no va ser l'únic recinte esportiu on es va guardar aquest minut de silenci al llarg del cap de setmana en camps d'hoquei i herba com el Josep Marquès de Can Sales, on l'Atlètic s'afrontava dissabte amb el Club Deportiu Terrassa, també es va fer. I també al Pla del Bonaire, abans del duel entre la Gara i el Polo. Són només tres exemples representatius, ja que van ser molts els escenaris de la ciutat i de la comarca on es va fer un recordatori per a aquestes víctimes. Doncs una manera de salvar vides humanes en un recinte esportiu, sobretot en cas d'una aturada cardiorrespiratòria, és a través d'un desfibrilador. Aquest dilluns, el centre parroquial Sant Cristòbal n'ha rebut un. L'empresa terrassenca Nopco Paper Technology, ubicada al polígon de Can Parellada, ha fet la donació d'aquest aparell. Aquesta acció s'inscriu en el programa d'actuacions de responsabilitat social que du a terme aquesta empresa i que inclou col·laboracions amb ONGs i entitats esportives. El desfibrilador ja pot ser utilitzat perquè part de la plantilla del Sant Cristòbal va fer la setmana passada un curs de formació. Miguel Ángel Moreno, president de l'entitat, i Miguel Pérez, vicepresident i responsable d'instal·lacions, han rebut aquest desfibrilador de mans de Francisco Gómez i Jordi Poll, mànager i director general de Nopco, respectivament. Aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada de l'any a la Divisió d'Honor d'Hoquei Herba. No es reprendrà fins al març. El derbi masculí entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa va ser clarament pels groc i negres, mentre que el Polo es va emportar els dos punts de la seva visita a la Gara. Aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada de l'any a la Divisió d'Honor d'Hoquei Herba, que no es reprendrà fins al març. L'hoquei sala, doncs, prendrà el protagonisme a partir del gener. Aquest dissabte s'ha disputat a Can Sales el derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa, que s'han emportat els locals per un contundent 5-0.
Marc Voltó, aprofitant una passada de Marc Sallés, ha fet el primer als 8 minuts. La sentència ha arribat en el segon quart, quan l'Atlètic ha marcat 3 gols més. Una errada defensiva del Club Deportiu Terrassa ha permès Jason Niles fer el 2-0. Ignasi Guerrero, en una gran acció individual, ha fet el tercer. I en un ràpid contraatac, Jan Malgós ha aconseguit el quart per al seu equip. El definitiu 5-0 ha estat obra de Marc Sallés en el segon temps. Fàcil, no? Perquè el Terrassa és un equip que la primera volta ens va empatar 3. Per tant, el nivell d'exigència que hem posat en el partit era molt alt. O sigui que estic content perquè l'equip no ha seguit instruccions d'aquesta exigència i d'aquesta... Doncs no regalar res a ningú. El partido ha sido con diferencia. Si bien el otro día, el pasado domingo, hicimos uno de los mejores partidos de la temporada, este ha sido el peor partido con mucha diferencia de la temporada. Yo ni siquiera en mi carrera como entrenador recuerdo una primera parte tan mala y desde luego, no sé, creo que nunca me había llevado 4 goles en una primera mitad. L'Atlètic continua segon a 3 punts del Polo, mentre que el Club Deportiu Terrassa segueix últim. El líder no ha fallat en la seva visita al Pla del Bonaire i ha derrotat l'Egara per 1-2. Un marcador, però, enganyós, ja que el conjunt de Carlos García Cuenca ha estat molt superior. David Alegre, als 4 minuts, ha avançat els barcelonins, però els ratllats han empatat poc després. Un xut d'Eduard Bosch l'ha desviat Nani Mengíbar al fons de la porteria. A partir de llavors només ha existit un equip, el Polo, que no ha deixat de trepitjar l'àrea rival. Però la falta de punteria dels seus davanters i el porter Quico Cortés han evitat el gol visitant fins l'últim quart. Ha estat quan Roger Pedrós, de penal córner, ha aconseguit l'1-2 en un triomf just per als barcelonins. Yo creo que le faltó eso, tener un poco más la pelota y hacer nuestro juego. Ellos creo que lo plantearon de una manera de interrumpir nuestro juego. Y bueno, lo hicieron mejor que nosotros. Yo creo que hoy hemos jugado, bueno, al nivel que debe jugar este equipo en los partidos importantes. Yo creo que, sinceramente, hemos sido muy, muy, muy superiores. Para mí el resultado es corto. El Club Egara acaba l'any ocupant la quarta posició en llocs de play-off pel títol. I a la divisió d'honor femenina, primera victòria de l'Atlètic ha estat aquest diumenge a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat per 1-2, gràcies a un gol de Clara Escorihuela a 5 minuts pel final. L'Egara, per la seva banda, va perdre clarament per 3-0 davant del Club de Campo. L'Atlètic ha sumat aquest diumenge la primera victòria a la Lliga en derrotar a domicili el Júnior per 1-2. Dos punts que permeten a les d'Oriol Fèlix sortir dels llocs de descens directe i ser més optimistes de cara a salvar la categoria. L'Ara San José, a la sortida d'un penal córner, ha avançat les groc i negres, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. A la represa, Berta Caralt ha establert l'empat, però l'Atlètic ho ha seguit intentant i Clara Escorihuela, a 5 minuts per al final, ha aconseguit un gol molt valuós per a la salvació. Molt contents per aquesta primera victòria. Hem seguit la dinàmica d'alguns partits en què potser hem fet molt bones primeres parts i a la segona ens falta una mica aquesta veterania, experiència d'aguantar el resultat i ens ha faltat confiança i l'equip s'ha anat avall. No? I coses que hem d'anar aprenent, perquè bueno, avui el júnior doncs, ha fet mèrits per empatar. L'Atlètic és 8è amb 7 punts, 4 menys que l'Egara, que no ha tingut opcions al camp del líder, el Club de Campo, amb qui ha perdut per un clar 3-0. Ahir va finalitzar les instal·lacions de Can Llong de Sabadell el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació. El Club Natació Terrassa va sumar un total de 7 medalles en els 3 dies de competició. Cal destacar el títol aconseguit per Carmen Herrero als 50 metres papallona. El Club Natació Terrassa ha sumat 7 medalles al Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació, que ha finalitzat aquest diumenge a Sabadell. La collita ha estat d'un or, 4 plates i 2 bronzes. Els 2 metalls aconseguits divendres per Albert Puig i Héctor Monteagudo s'han de sumar-ne 5 més en les 2 jornades posteriors. Aquest dissabte l'equip agarenc n'ha sumat 3. Carmen Herrero s'ha penjat la plata als 50 metres lliures amb un temps de 25 segons i 49 centèsimes. Els altres 2 podis han arribat en les proves de relleu. El masculí del 4x200 metres lliures ha aconseguit la plata. L'equip l'han format Albert Puig, Juan Segura, Carles Faro i Enric Cristóbal. El masculí del 4x50 estils, amb Juan Segura, Héctor Monteagudo, Albert Puig i Enric Cristóbal, ha aconseguit també la medalla de bronze. Les 2 últimes medalles de la delegació garenca han arribat diumenge. Héctor Monteagudo, al matí, ha tornat a pujar al segon esglau del podi, al 100 metres braça, amb un crono d'1:01:28. A la tarda, però, s'ha aconseguit l'única medalla d'or. Ha estat per a Carmen Herrero, al 50 papallona, amb un temps de 27 segons i 25 centèsimes. N'és una nova disciplina esportiva a la ciutat. Es tracta del padbol, un esport
que combina el futbol dins d'una pista de pàdel. S'ha importat a Catalunya i aquest diumenge, a les instal·lacions del Sant Cristòbal, s'ha pogut seguir de més a prop a través d'un torneig amb els millors jugadors del món. El pàdbol ha arribat a Terrassa. Es tracta d'un esport d'equip que combina el futbol i el pàdel. Va néixer a l'Argentina l'any 2008 i ara s'ha importat a Catalunya amb les primeres pistes a les instal·lacions del Centre Parroquial Sant Cristòbal. Concretament, Pàdbol Terrassa compta des de fa un mes amb dues pistes, que s'han inaugurat aquest diumenge al matí amb un partit d'exhibició entre els campions del món de la temporada passada i els campions del món 2014. Un esport dinàmic i divertit que cada cop té més adeptes. Inicialmente lo puedes practicar cualquiera. Aparte que es muy sencillo, solamente tienes que traerte unas zapatillas deportivas para empezar a practicarlo, porque las instalaciones ya están, el balón te lo dan las instalaciones. Nuestra idea es que algún día cualquier persona que quiera jugar pádel pueda viajar por España, por el mundo, juegue en las mismas pistas, con el mismo balón, con las mismas reglas y sea el mismo deporte, no encuentre nada extraño. Sobre todo lo que pretendemos nosotros es que la gente venga a probarlo, porque realmente donde te das cuenta de que es un deporte muy divertido y muy chulo para jugar es probándolo, ¿no? Yo creo que está un poco enfocado a lo que es el futbolero, el que ha jugado a fútbol o el que tiene nociones de fútbol, está un poquito más enfocado hacia esa persona, ¿no? L'any 2011 es va crear Pàdbol Espanya per fomentar i difondre aquest esport i actualment està present a 11 comunitats i compta amb 27 clubs diferents. Ara se'ls ha d'afegir Pàdbol Terrassa. A l'inici, perquè algú vingui a provar sense que vingui arrastrat per nosaltres, allò, amistats i de més, costa, no? Perquè dius, anar a jugar a algú que no conec és com una pèrdua de temps. Ara, els que han vingut, ja, per iniciativa pròpia, al cap de 2-3 dies ja han vingut sols. O sigui, ja està, repeteixen, tothom repeteix. Llavors, bueno, esperem que sigui com l'èxit del pàdel, aquesta és la idea. Els ciutadans de Terrassa ja tenen des d'aquest diumenge, doncs, un nou esport per poder practicar. Bé, Laura, no hi ha cap excusa per no fer esport. Aquest ve precisament d'Argentina, que és, recordem que és el bressol, sobretot on es va començar, a pàdel, a futbol, també, i bé. Aquí s'ha importat, s'ha fet aquesta... S'han inventat aquesta nova disciplina, allà. A Catalunya i també a molts punts de resta de l'estat espanyol també es practica el pàdbol. Bé, ja et dic que qui vulgui practicar-ho i provar-ho per primer cop ja sap on anar. És curiós, és curiós. Ja estarem atents. Nosaltres hem informat i hem mostrat una petita prova. Molt bé, Joan, gràcies. Vinga, fins demà. Que vagi bé. El president del Consell Assessor per a la Transició Nacional, Carles Vives i Pi Sunyer, ha estat entrevistat aquest dilluns al programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa Vallès. Viver, que és terrassenc, també presideix l'Institut d'Estudis Autonòmics i va ser un dels ponents de l'Estatut d'Autonomia del 2006. Durant 9 anys, el jurista de 65 anys va ser magistrat del Tribunal Constitucional i en va ser vicepresident durant 3 anys més. A banda de repassar tota aquesta dilatada trajectòria professional, durant l'entrevista, Viver, Pi i Sunyer defensa el procés polític que està vivint Catalunya i es mostra segur que la unitat de les forces sobiranistes no es trencarà i que els governs catalans i espanyol acabaran dialogant. Presentat per Quico Simó, El Quarto de Reixa s'emet el dilluns, avui a les 9 i a les 11 de la nit i es reemet durant la resta de la setmana. Jo crec que posen accents diferents en un procés que jo crec que ho estem fent en gran part també de cara a la comunitat internacional. Jo crec que va veure que aquí, que això no era un invent d'uns quants, com s'estava dient, i encara es diu des de Madrid, sinó que aquí darrere hi ha tot un moviment social extraordinari, i això va quedar palès. I que això ho fem, això com deia abans, respectant la democràcia i de manera totalment pacífica. Es combina bé la societat civil mobilitzada a través d'unes organitzacions socials fortes i que saben molt bé el que fan, però que hi ha uns partits polítics que estan donant suport en aquest procés i que entre els dos, entre la societat civil i les institucions públiques i els partits polítics, hi ha una gran sintonia fins ara, no s'ha trencat. I aquí està la nostra força. El Cor Montserrat i el grup de teatre dels Amics de les Arts continuen les representacions del concert espectacle nadalenc El Camí dels Estels. Es tracta d'un concert participatiu a partir de nadales i poemes tradicionals. Ho han fet aquest dissabte al vespre i diumenge a la tarda a la sala d'actes dels Amics. Els qui no l'hagin pogut veure tindran encara una altra oportunitat dissabte vinent a les 10 de la nit i diumenge 21 a les 6 de la tarda. La història està basada en el poema de Thomas Ester
Elliot, el viatge dels Reis Mags, que Antoni Perarnau ha adaptat expressament per al muntatge. La direcció escènica del Camí dels Estels va a càrrec d'Anna Clariana, amb aquest espectacle del Cor de Montserrat, dirigit per Francesc Vallès, i que mobilitza 36 cantaires. Ens acomiadem avui. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat, al Facebook, al Twitter i al YouTube. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Que vagi molt bé.